Ja estic a l'entrada de la cova. Aquí hi ha el garrofer característic, un gran garrofer. En aquesta cova ja vaig venir fa un cert temps, fa un parell de mesos. Vaig venir amb els nens i vam fer una exploració de lo que és la sala principal, que es pot anar caminant, és bastant fàcil, no gaire gran. I fins i tot ens vam ficar per una gatera, també sense gaire recorregut. Però avui vinc a recórrer la part integral de la cova. Hi ha una cornisa penjada, un lloc que s'ha de pujar una mica grimpant, i allà hi ha una instal·lació, hi ha un parell d'espits i es baixa per un avenc. Avui vinc decidit a recórrer aquest avenc, a baixar fins on pugui. Quines formacions, quines formacions. Hi ha un altre passadís, aquest sembla que no té més recorregut. Hi ha algunes estalactites, algunes petites formacions, bé, poca cosa. Aquí comença el flanquejament. S'ha d'anar cap allà a buscar l'entrada de l'avenc. Aquí ja tinc les instal·lacions. Aquí hi ha una rosca, posaré una plaqueta, aquí n'hi ha una altra que ja està posada i aquí comença el ràpel. Per arribar aquí he hagut de pujar per una cornisa una mica exposada, però és l'únic que hi havia. Després de buscar molt per trobar la cova, al final he vist que per dalt hi havia una petita terrassa, he flanquejat un tros, hi havia bones preses, això sí, i he aconseguit arribar aquí. Ben apretat. Bé, tinc el muntatge fet, muntat en el parabolt de baix, i això és un reenvio per assegurar amb la plaqueta que he posat. Ara tiraré la corda i a veure com està això. Bé, és una rampa en principi, no sembla difícil, i allà al fons el que no es veu és al final. Comença l'aventura. Bé, he baixat uns 12 metres, i això de moment es veu fàcil, però no es veu al final, es veu això fondo, és com una escletxa, i aquí cap amunt, però on he baixat, aquí la marca dels 20 metres, aquí un altre speed, i ara segueix baixant. Bé, aquí tenim la marca dels 30 metres, o sigui que ara porto uns 29 metres, això està molt pedregós, i ara aquí el que ve és una rampa, on hi havia la marca dels 30 metres de corda, hi ha una bifurcació, ara tiro per l'esquerra, que aquí hi ha una petita galeria, a veure on porta, a veure si hi ha alguna cosa per aquí que valgui la pena. Quan he arribat als 30 metres de corda, hi ha com una bifurcació, a la dreta baixant, he deixat la corda, que per allà sembla que continua, i a l'esquerra hi havia un passadís, l'he seguit una mica i arriba aquí, hi ha una fissura molt alta, però no es veu continuïtat, ni hi ha cap instal·lació ni cap marca. Torno al lloc on havia deixat les coses, i ara seguiré per l'altra banda. Aquesta banda que he anat no tenia continuïtat. Aquí unes formacions molt interessants, cap amunt i cap allà. Vaig a fer 4 fotos per aquí abans de seguir baixant. Bé, aquí hi ha uns blocs amb unes formacions també molt interessants i ara aquí es veu la part que continua la baixada. Ara intentaré continuar baixant. He trobat un altre speed, una rosca, he posat una plaqueta i faig un reenvio perquè ara seguiré repelant. No em queda gaire, crec que estic ja quasi als 50 metres, o sigui que ara no podré repelar gaire amb aquesta corda, però vaig a provar. Aquí ja se m'ha acabat la corda de 60, ara sembla que puc baixar una mica caminant. Aquí hi ha unes formacions bastant maques,
Baixaré una mica caminant a veure fins on arribo, porto una altra corda, o sigui que si trobo algun parabol o algun speed o alguna cosa, encara puc baixar. Ara aquí hi ha una esquerda que se'n va cap avall, es veu a baix la terra, però no hi ha cap instal·lació, i en canvi aquí hi ha com un passadís que permet anar cap enllà, que es veuen bastantes formacions. O sigui que ara aniré a explorar aquesta zona, a veure si trobo formacions maques i interessants que es mereixin una visita. Bé, doncs ara aquí sí que ho dono per acabat. Aquí hi ha una fissura, m'he ficat per aquí amb una mica amb encastament cap al fons, cap al fons, cap al fons, però arriba un punt que ja no es pot seguir més. Cap avall sí que baixa, però és molt estret i sembla ja impenetrable. O sigui que ja dono per acabada l'exploració i a partir d'ara inicio el retorn. Aquí he deixat la motxilla perquè això era tan estret que amb motxilla no podia passar. Ara ja inicio el retorn fins a la corda i a remuntar. Bé, no sé si heu sentit parlar de les cares de Belmez de la Moraleda. Aquí tenim la cara del monstre del Diego, que ens està mirant amb mala cara. O sigui, millor que marxi perquè m'està mirant malament. Aquí les últimes formacions, i aquí el camí de retorn, una mica estret, però què hi farem, és el que hi ha. Ha sigut interessant perquè, tot i que no hi hagi grans formacions, l'afany de la descoberta sempre és un al·licient i m'ha agradat molt baixar aquesta cova, descobrir aquests racons amagats de l'illa d'Eivissa. Ara ve la part final, la remuntada. Aquesta vegada serà fàcil perquè no és volat ni res, però s'ha de fer. I sempre és la part més compromesa perquè baixar és fàcil però pujar a vegades no tant. Ja! Bé, ara remuntar cap amunt entre aquestes formacions tan maques. He de passar per sota el bloc. La remuntada, la veritat és que ha sigut fàcil. He utilitzat el júmer, però més per seguretat i una mica per tracció, que no pas per utilitzar el pedal. Ara ja estic aquí dalt, molt acalorat. Aquí sembla mentida que aquest petit forat doni tant de sí, perquè aquí he baixat, he baixat, jo calculo uns 70-80 metres. Ara em falta desfer el petit flanquejament, que no és que sigui difícil, però és una mica arriscat perquè la roca rellisca, i després ja sortir fora i cap a casa. Molt bé, prova superada. Bé, dono per acabada l'exploració de la cova. Ha estat interessant. No és que sigui una meravella de cova, perquè hi ha formacions, però no és d'aquelles tan maques, però ha valgut la pena l'exploració perquè, com he dit abans i com dic sempre, el més important és l'afany de la descoberta, d'anar trobant llocs nous, desconeguts per mi, i anar explorant els racons que m'agrada explorar. Ha sigut molt interessant i ara ja, com que fa molta calor, me'n vaig cap a casa i potser a la platja. Aquí a Eivissa és el que s'ha de fer, anar a la platja i no a partir, tirar-se pels forats sota terra.